Gràcies per acompanyar-nos en aquest concert d'estiu, de fi de curs. En primer lloc, donar les gràcies als amics de Sant Pere per permetre que el concert es faci en aquest lloc tan bonic. En segon lloc, donar les gràcies a l'Ajuntament, que també col·labora amb l'organització del concert. I seré bastant breu, perquè ja hem començat tard, simplement explicar-vos una mica que el concert d'estiu és una mica el moment en el qual fem un repàs del que s'ha fet durant el curs. Aquest any serà una mica diferent a l'any passat. L'any passat va ser un format de concert una mica bastant gran, amb dos corals acompanyants, una obra bastant important que era el Magnificat. Aquest any, com veieu, som només nosaltres, serà més reduïdet, però sí que serà un bon exemple de l'evolució que ha fet la coral durant aquests 3 anys, en el qual hi ha hagut un canvi, hi ha hagut gent nova, cançons potser més modernes, cançons en anglès, amb un ritme que potser abans no feien. I aquesta és bàsicament la idea d'aquest concert, una mica mostrar la feina que s'ha fet durant el curs. Començarem amb els petits, que és una mostra dels nens que tenim al col·le, a l'activitat extraescolar, sota la direcció de l'Àfrica, i després ja començarem la nostra part i suposo que ara sí expliquen una mica el programa mentre anem avançant. Només voldria acabar dient que la coral no és una associació tancada en absolut. O sigui, per definició, la coral és una agrupació de gent que ens agrada cantar en grup i no és un club tancat en el qual no es pot entrar, al contrari. O sigui, realment el que sempre estem buscant és nova gent que s'apunti, que permeti que la coral tiri endavant, que es puguin fer repertoris una mica més interessants, més potents. Llavors, des d'aquest punt de vista, sempre fem la invitació a que la coral està oberta a nous cantaires. Per la meva part, res més, també donar les gràcies a la parròquia, que se m'ha oblidat abans, que sempre ens ajuda durant tot l'any. Suposo que el mossèn, que no el ve cara, vindrà després. I també per acabar, recordar que amb la coral d'Anglesola i també cantaires de la coral ponsicana faran el mateix concert que van fer aquí a Pons el 27 d'abril, que ells van portar a França. El fan aquest cap de setmana que ve a Solsona. Dissabte a les 10. Res més, us deixo amb l'Àfrica i la coral infantil. Gràcies. Catalana i a nosaltres ens agrada seguir la tradició. Després hem agafat el músic de carrer, que també és una tradicional catalana. Després n'hem agafat una altra que a nosaltres ens agrada molt, perquè és una mica dinàmica i com que veiem que ens agrada, hem dit, doncs també la volem fer. I us l'hem ficat com a última, que és la parada de xurros. Ja veieu que som uns quants, ens en falten uns quants més, però bueno, avui, com que demà tenim el roser en aquest poble, esteu tots molt atrafegats, doncs tenim aquesta selecció, però creiem que amb aquestes també ho farem molt bé. Esperem que us agradi.